I nosaltres ara continuem, el que fem és marxar de plató, sortim per anar al Museu del Disseny. Acompanyem l'Anna Rovira, que avui ens proposa el perfil de l'Alejo Escutia, un dissenyador gràfic badaloní que recull que publica un llibre que recull la seva trajectòria professional. Avui ens hem proposat conèixer de més a prop la figura d'un badaloní. Ell és l'Alejo Escutia i ens trobem a Barcelona, a la plaça de les Glòries, exactament a l'edifici Hub del Disseny Gràfic. És el Museu del Disseny Gràfic. L'excusa per venir aquí i citar-nos amb l'Alejo i saber doncs, més coses d'ell i de la seva obra és que ha publicat aquest llibre, que és un compendi, podríem dir, del que has fet al llarg de tots aquests anys de professió. Alejo, primer, per orientar, per centrar, qui ets i què has fet? Un dissenyador gràfic. Soc pràcticament com la major part dels dissenyadors que hi ha d'aquella època, vull dir, són autodidactes. Crea una satisfacció personal el fet de que al llarg dels anys, doncs, per una casualitat d'haver fet aquest museu, doncs em van demanar obra, a veure si la volia tenir-la aquí al fons. Normalment sempre ho he guardat tot, però tampoc pensant mai en el dia de demà, doncs, que podria sortir aquest llibre. Llavors jo, la publicació del llibre, ja dic, és merament recordatori i una cosa de tipus personal i per regalar als amics i si algú el vol comprar, doncs mira, el compra i així és per reduir una miqueta de gastos, però vaja, no és aquesta la intenció. De fet, gràcies a aquest llibre, Alejo Escutia, obra gràfica, també ens podem fer una idea del que has anat fent al llarg dels anys. Tu has tot just has passat el pinzell per damunt del cartell i també de les feines que feies a nivell més industrial. Hi ha logotips, hi ha tipografies, hi ha cartellisme, quantes coses. I de tot això, què és el lloc que més t'agrada? Bueno, sempre m'ha agradat molt fer els logotips, m'han agradat molt. Però bueno, amb el cartellisme és de les coses que més disfrutes perquè tens més marge de creació i de plasmar una idea de l'aconteixement que vols anunciar. En canvi, els logotips també tenen la seva gràcia perquè és una marca d'una empresa, l'empresa aquesta que té una producció, que té una difusió pel producte que realment fan. I, esclar, això és una cosa doncs, que agrada tot, pràcticament. Ens trobem a Barcelona, però de fet també amb la teva obra es pot seguir de molt a prop l'evolució de Badalona, perquè has treballat moltíssim per clients badalonins. Sí, bueno, a Badalona pràcticament doncs, he fet coses per l'Ajuntament i he fet coses pel museu. I per la penya. Bueno, encàrrecs de la penya i coses d'aquest tipus. I per Ràdio Ciutat de Badalona també hi ha un logotip. Sí, el famós logotip de Ràdio Badalona, que va durar 15 dies, va canviar el govern i va canviar tot. Això ja sol passar, però sí que és veritat que d'empreses n'hi ha moltes que encara ara perduren aquest segell, aquest logo. Sí, justament, aquesta concretament, l'altre dia vaig passar per davant de l'empresa, pensava que ja no existia, i vaig veure el logotip fet amb unes dimensions de 2 metres per 2 metres. I el bo és que no es va arribar a fer. Ara l'he vist fer, però vull dir que no es va arribar a fer al seu moment que m'ho van encarregar, però van dir que era una cosa que de moment no es faria, i ara està fet, i jo no el vaig cobrar. Ah! També hi ha tanta trampa en aquest món? Sí, vull això i més. Has dit que fa uns anys van venir la gent del Museu del Disseny i et van demanar els originals, per tant, d'incloure'ls en aquest museu. De fet, és l'únic dissenyador gràfic badaloní viu actualment que té obra en aquest espai i és aquest també un dels motius que hem triat per fer l'entrevista aquí. Però què et van agafar exactament? Què és el que han triat i que es pot veure en aquesta exposició que tenim aquí? Bueno, aquí pràcticament van agafar una col·lecció de llibres, perquè era precisament una col·lecció molt política pels seus autors i pels temes que tocaven, no va arribar a sortir. Quins són els anys daurats del món del disseny gràfic? Els anys daurats del disseny són el 68 fins al 74, el 75.
Bueno, perquè es va posar, diguéssim, de moda i llavors es van dedicar a fer coses. Es va posar molt de moda les valles publicitàries de 4x4 que es posaven a la, diguéssim, al peu de les carreteres. I llavors això va portar que van dir, home, per què no fem l'associació unes campanyes com, diguéssim, unes campanyes socials. I llavors van fer tota una sèrie de, diguéssim, de valles al mig de la Rambla de Catalunya, vull dir, molt maques, i allò va donar molt de renom a l'agrupació FAT, de grafistes FAT. I llavors, de la qual em va ser president, sí. Recordes amb dolçor aquells anys? Van ser uns anys preciosos. Un any de molta activitat, de molta controvèrsia, d'exposicions entre nosaltres, discutint, diguéssim, els projectes que s'havien de fer, com i de quina manera. Jocs generacionals. Després, els jocs generacionals ja va venir després, amb la incorporació de la gent jove. No volien saber res de grafistes exactament, i llavors es van dedicar, doncs, a, com aquell que diu, a topardejar, vull dir, tot el que era la cosa, la generació dels antics grafistes. I ha canviat molt la professió? Molt, molt. La professió... Quan a millor, a pitjor o simplement... A millor, totalment a millor. A millor perquè hi ha uns mitjans increïbles, de tenir en compte que començàvem tots, la majoria d'ortografies i tot això que es feia, tot era pràcticament manual. Després ja va venir la lletra 7. La lletra 7 hi havia una gamma de tipografies impressionants i eren adhesives, molt bé, molt assequibles en quant a preu. Després ja va venir la Repromaster. La Repromaster era una reproductora, és com una màquina de fotografiar, que tu posaves l'original i li podies donar... Diferents filtres, diferents efectes. Exactament, de filtres. I després ja va venir l'ordinador. A la que va incorporar l'ordinador, llavors ja se... ja va haver-hi un canvi radical, vull dir, de pintar fondos a mà, a tenir un ordinador que amb un segon, vull dir, pots canviar els fondos, pots donar-li un altre color. Però esclar, això li ha tret part de la creativitat i part del... O la reflexió, potser? Sí, sí, perquè llavors es donava un fondo de color i n'havies d'estar molt segur. Com a màxim feies dos i l'estudiaves molt. I després la composició. La composició també havies de ser exacta, perquè demanaves un text i havia de ser una galerada, tant per tant, la tipografia d'aquest cos... Vull dir, totes aquestes coses, vull dir, era molt, molt manual. Però clar, no hi havia tant marge de... Exactament. Actualment jo ja he perdut bastant el fil de tota aquesta creació. Bueno, però ara el vius des del punt de vista de la persona que s'ha retirat i és un espectador, està molt bé. Nosaltres convidem a la gent a que vingui a aquest museu, el Museu del Disseny, que està a la plaça de les Glòries, és aquest edifici que també en diuen l'edifici de la Grapadora, l'edifici Hub, i que doncs es passegin i vegin aquesta exposició i d'altres que hi ha actualment en aquest museu. I així veuran l'obra d'un badaloní, que ha fet cartellisme, ha fet tipografies, ha fet portades de llibres, ha fet logotips, ha fet de tot. Alejo, moltíssimes gràcies i fins la propera. Vale, tu. Adéu-siau. Vale.